En el següent vídeo comprovarem si els cereals contenen ferro. El material necessari per poder dur a terme aquest experiment serà 1 litre d'aigua, cereals amb alt contingut en ferro. Ens hem d'assegurar que a la caixa posi que almenys contenen 11 mil·ligrams, una liquadora, un imant i una bossa de plàstic que pugui ser tancada hermèticament. El primer pas en el nostre experiment serà introduir els cereals dins la liquadora. Afegim aigua i posem en marxa la liquadora per obtenir una bona mescla. Seguidament, introduïm aquesta mescla en una bossa de plàstic tancada hermèticament. Deixem la bossa de plàstic sobre la taula i amb els dits suaument li donem uns cops perquè quedi ben escampat. Finalment, passem l'imant per la bossa i podrem anar veient com el ferro s'adhereix en el nostre imant. La conclusió final que podem treure d'aquest experiment és que els cereals realment sí que porten ferro.